Et fan mal els genolls i hi ha sobrepès? Mala notícia, possiblement és càrrega i inflamació. Bona notícia, això es pot canviar. Pensa en els amortidors d'una bicicleta. Amb massa pes s'enfonsen i grinyolen. Treus pes i lubriques i el moviment es torna suau. Amb els genolls es produeix una situació semblant. Per què fa mal? Més pes implica més pressió. Cada quilo extra multiplica la força que rep el genoll a cada pas. Al mateix temps, el greix corporal activa senyals inflamatoris que irriten l'articulació. Què cal fer? Un plat saciant, mig plat de verdura, un quart de llegum o cereal integral i un quart de proteïna. Establirem un petit dèficit calòric sense passar gana. 15 o 20 minuts de moviment sense impacte, com per exemple caminar en pla, fer bicicleta o natació, més 2 exercicis suaus de cuixa i glutis. Planteja't una meta realista. Perdre entre el 5 i el 10% del pes ja pot alleujar el dolor i millorar la funció. I recorda, no tot el dolor ve del pes. Si hi ha lesió o inflamació aguda, per exemple, de cap al metge. Si vols, el control de pes el podem fer plegats, pas a pas, clar i segur. Sense perfecció, només amb constància i suport. Només m'has de contactar i ens posem en marxa.